Bones. Ja estem aquí, Ara de moment no hi ha ningú connectat, De moment enfoco el cartell. Sí. Ja si es connecta algú esperem 2 minuts i si no, com que el penjarem... Sí. Després això quedarà penjat. Ara farem... Això també quedarà penjat, Passa res. Sí. Bueno, doncs va, si voleu. Sí. Aquí tenim la classe. Bones. Ara farem el sorteig. Què tal? Bé? Vinga, Samira. Bon dia. El Centre de Formació d'Artes fa anys que col·labora amb la Marató de TV3. Volem ser solidaris i aquest any ens ha permès a tots i totes estudiar la Covid, aquest virus que tant ens condiciona. Tot ce qui passarem a sortejar la nostra lomita solidària es pot tocar una cafetera en espresso. A veure, què tocarà? A veure... Doncs va, ara anirem cap allà i farem el sorteig, a veure qui li tocarà. Molt bé. Al final s'han venut tots els números, podeu mirar aquí la llumineta, val? A última hora un alumne s'ha quedat amb tots els que quedaven i ara anem aquí a l'aula de català que farem el sorteig. Que deuen estar ja preparats. Hola. Bones, aquí tenim la cafetera i aquí tenim els numerets i tot això. Vinga, qui farà demà innocent? La Montse vol dir una coseta. La Montse vol dir una coseta primer? Doncs vinga, Montse, m'apropo una miqueta perquè si no, no se sentirà bé, Volem dir-vos que fa poca estona s'ha acabat de vendre tots els números. Molt bé. Nati. Buscarem una mà innocent i agafarem un dels numerets de la llumineta. Qui serà l'afortunat o l'afortunada? Vinga. Aquí tenim la mà innocent. Remena-los una miqueta, que no ha caigut. Aquest mateix que ha caigut? Ah, no, que no t'agrada. En treus un. A veure, qui sortiran? El número 174. Espereu, que l'enfoquem bé, que es vegi bé. Número 174. A veure, de qui serà? Estan tots venuts, per tant, algú li ha tocat segur. Algú li ha tocat segur. A la Montse Ritort. A la Montse Ritort. No m'enfocaré perquè sortiran els telèfons. Ha tocat a la Montse Ritort. Montse Ritort. Ara la telefonarem. Ara la trucarem i li diran que li ha tocat. La Nora ens vol dir alguna coseta, també? Vinga, Nora, diga. Gràcies a tothom qui ha participat. Tot allò que ens fa més solidari també ens fa més bones persones. Molt bé. Només dir-vos que s'han recollit 434 euros i moltes gràcies a tothom per participar. Molt bé. Doncs apa. Ja, vull que m'aplaudin allà també.